Jo crec que un partit de futbol mai fa nosa, al contrari, no, a nosaltres ens agrada jugar a totes les competicions, ens agrada guanyar, anem a aprofitar-nos del partit, o sigui, ja ho vam dir quan vam jugar als quarts de final contra el Nàstic, la nostra intenció és guanyar el partit, i així anem. Tenim un rival de primera divisió que ve aquí al Nacional, amb la qual nosaltres és un repte fantàstic, que la gent apreti, que la gent jugui. A més, és un exemple per nosaltres molt bo, no? A l'anada va haver dos jugadors que van jugar d'inici, que no venien jugant regularment a Lliga, que van jugar d'inici al camp del Nàstic, i després van repetir el diumenge. O sigui, aquest és el missatge, jugar un bon partit, guanyar, disfrutar-lo a tope, apretar molt, com sempre, ser valents, arriscar i ja està, de molèstia en absolut, al contrari. Avui, la premsa no parlava gens d'aquest partit, la premsa de Girona, però sí que comentaven que igual venia amb el filial, no venien amb el primer. Bueno, és un problema del Girona, jo no sé amb què vindran, o sigui, nosaltres juguem contra el Girona, juguem contra 11 jugadors, si ve primer equip, filial, juvenil o cadet B, nosaltres ens és exactament igual, nosaltres anem a fer el nostre partit, no ens pertany aquest problema, nosaltres tenim molt clar el que anem a fer, que és anar per la victòria i anar a buscar el passi a la final. Això que diu el meu company de que vinguin amb suplents i amb gent de la base fa que el partit sigui menys competitiu i vosaltres us ho preneu de la mateixa forma o canvia els plans? No ens canvia els plans. Al final el que busquem és beneficiar-nos d'aquest partit, no? Beneficiar-nos perquè és una competició oficial i perquè evidentment la volem guanyar i per altra banda som conscients, està claríssim, que com el Girona també suposo, la prioritat és la competició a Lliga, la prioritat per nosaltres és Tarazona el diumenge, però necessitem que aquest partit ens beneficiï a nivell de minuts en jugadors que potser no estan entrant tant, o minuts en jugadors joves que puguin tenir potencial, etc. Però això no farà que nosaltres o que veiéssim una Andorra que ni és competitiu ni és amb jugadors que no tenen possibilitats de jugar diumenge. No, al contrari, ens beneficiarà aquest partit. Per què? Doncs perquè tenim gent que potser no està entrant molt, tenim gent que està entrant i que potser no entrarà tant. Bueno, anem a fer un 11 competitiu, a més totalment reconeixible. Estic convençut de que quan la gent vegi l'11 que ja el tenim més o menys perfilat o que ja el tenim més o menys al cap, doncs dirà vinc a veure un bon partit de futbol i sortirà contenta del Nacional. Pot ser Oyer i 10 més? Pot ser Oyer i 10 més, evidentment. Oyer al final és un futbolista, un porter que quan ha jugat amb nosaltres ens ha donat molt de rendiment, que ara està jugant menys, doncs bueno, evidentment pot ser Oyer i 10 més. Com tenim la plantilla, tenim baixes ja confirmades, no sé si buscaràs també jugadors del filial. Sí, nosaltres jugadors del filial i del juvenil divisió d'honor, que per cert els dos equips estan fent una temporada destacadíssima, no? Sense anar més lluny, el nostre juvenil, el juvenil del Nàstic de Manresa, està a la divisió d'honor i està precisament per damunt del Girona i està mitja taula per amunt, i el nostre filial, el Nàstic de Manresa, està competint per l'ascens a la Lliga Èlit, així que són nanos que a més amb nosaltres també venen a entrenar sovint i completaran convocatòria. I pel que fa a les baixes, doncs l'altre dia vau poder veure que Cerdà ja va tornar a disputar uns minuts, evidentment amb certa molèstia perquè té un cop dolorós, però ja va tornar a disputar-los, que Clemente, tot i fer un esforç enorme el dia aquí contra Arenteiro, doncs han preferit reservar-lo una mica perquè té el turmell una mica tocat. Doncs clar, són jugadors que parteixen amb menys números per poder disputar minuts, però que no descartem a ningú. El partit de demà també preveus que sigui una lluita per la possessió, ho dic perquè el Girona té un estil també molt reconeixible com vosaltres, així que esperes també, encara que siguin, ja dic, la unitat B dels gironins, què esperes també del duel? Sí, segur, o sigui, nosaltres independentment de l'equip contra el que ens enfrontem, sabem que ens enfrontem una manera de fer les coses, no? Crec que també voldran la pilota, voldran ser ofensius, si venen suplents del primer equip voldran guanyar-se la titularitat, si venen jugadors del filial voldran cridar l'atenció i cridar a les portes del primer equip, amb la qual estem parlant d'un rival d'entitat de nivell que voldrà tenir la pilota, que no vindrà aquí a tancar-se ni a especular, sinó que vindrà a guanyar segur, com evidentment ho farem nosaltres, i esperem emportar-nos no només la victòria, sinó a més amb una bona sensació, un bon joc. Entrada gratuïta, però l'horari és una mica complicat, a les 7 de la tarda. Bueno, l'horari crec que l'ha posat la federació, no tinc ni idea, l'horari és el que és, no sé si perjudica o no perjudica, possiblement, no, pel tema laboral,
que hi hagi gent que pugui quedar-se sense veure el partit. No sé fins a quin punt nosaltres tenim aquest control, però entenc que la federació és qui posa l'horari, entenc que l'equip rival doncs, també apreta perquè l'horari sigui el més aviat possible per la tornada, perquè és una tornada llarga, doncs bueno, si és a les 7, doncs a les 7. Ens sabrà greu si hi ha algú que no pot venir, però és el que ens posen i a jugar, ni a més. No sé si teniu confirmat ja que en cas de guanyar la final es jugaria aquí a casa i clar, contra un equip de primera divisió. Això també ha de ser un al·licient, no? No sé exactament si en cas de guanyar la final seria aquí a casa, això jo no tinc la confirmació oficial. Evidentment, seria contra un equip de primera divisió com el que jugarem i seria una final i seria un títol oficial, que al final som guanyadors de les dues últimes edicions, doncs per què no fer el triplet, no? A veure, jo crec que el Futbol Club Andorra, vagi on vagi, jugui contra qui jugui un amistós, una competició de Lliga, de Copa del Rei o de Copa Catalunya, el que ha de fer és sortir a guanyar. I nosaltres el que anem a fer és això, sortir a guanyar aquesta competició, sortir a guanyar demà primer davant de la nostra gent, amb ganes de fer un bon partit i de fer una bona actuació, i després, si tenim la sort i l'encert de classificar-nos per la final, doncs evidentment les finals estan per guanyar-les, i això és el que intentarem.